Què tal? T'agraden les cròniques de Bilinguaix? No t'enganyaré, no sé res de res per part vostra, de la primera història de la nostra inventora. Ara ja està a les vostres mans. Sé que ha agradat una mica, sols una mica, però que ha agradat i punto. Sé que hi ha gent que està recomanant aquesta ficció sonora a altres amics. Això està bé, això m'alegra molt. Però vull recordar que tots els episodis de les cròniques de Bilinguaix estan a la web de radiopista.cat a la secció de programes, buscant Fes la teva feina, on trobaràs els episodis anteriors i totes les nostres temporades. I ja que parlem de buscar, podries buscar el perfil d'Instagram de Deliris i Llibres. Nova llibreria a Vic. Ets fan de la fantasia, ciència-ficció i terror? Deliris i Llibres obre les portes. Un espai on podràs trobar els teus llibres preferits, assistir a presentacions i tallers d'escriptura. Visita'ls al carrer Arquebisbe Alemany, número 13 de Vic. Però abans de continuar amb el programa d'avui voldria tornar a posar una mica de música del nostre amic Pere Vendrell. Sense ell no tindríem aquesta part de la música. Què et sembla una mica més de jazz, aquesta vegada de Jazz i Sticks? Tenim música i ara tenim un descans d'aquesta història victoriana d'un Londres de 1890 i haureu d'esperar a esbrinar quines són les intencions del nostre Lord Crowley. Això és un petit tas del que pot passar a la temporada 2024-2025, però la temporada és curta, també pot ser llarga, però jo la considero més bé curta. Avui hi ha una nova ficció sonora d'un llibre que no ha tingut molt d'èxit i, en veritat, molt poca gent sap que existeix. Està publicat a Amazon i es titula Estagiers. I molts, com jo, no sabem el seu significat i es pot definir com un professional de la cuina que vol tenir aquí oportunitat per veure com es treballa en restaurants únics al món, integrar-se al seu equip i aprendre coses que no pot aprendre a cap altre lloc. Joves sense experiència acabats de sortir de l'escola d'hostaleria. No ens marcarem un desenllaç dels esdeveniments de la història als quals no coneixem, però l'adaptació del llibre a ficció sonora intenta evitar aquest desenllaç, però crec que és fidel al text que hi ha en el llibre. S'ha de dir que el fet que jo conegui la història sigui un fet que faci que la ficció sonora no estigui del tot representada, per això és cosa teva. Avui et presento el primer episodi i si t'agrada tens l'oportunitat de comprar el llibre d'una forma quasi gratuïta. Tan sols a 6 o 7 euros. Sempre s'ha dit que l'autor no vol guanyar diners amb aquest llibre, sols la simpatia de la gent que el compra. Torno a dir que és molt millor el llibre que la ficció sonora que estarem escoltant. Hi ha una sola persona que ha llegit el que posarem avui i m'ha agradat la seva resposta, però jo no sóc qui ha de donar la seva pròpia opinió. Per això esteu vosaltres i els Premis Ondas, que aquest any tampoc han volgut donar-me la seva opinió al respecte.
Però no hi ha problema, l'any que ve tornarem a presentar el programa amb més esperances de guanyar una alegria per tots vosaltres. I ara, per ara, no voldria perdre el temps, però haig de posar una mica de context a tota aquesta història. Els fragments proporcionats per la ficció formen part d'una carta escrita per un home a la seva parella, Carmen. L'home es disculpa per la seva sobtada desaparició i expressa la seva confusió en descobrir que es troba a la presó. L'home relata els seus múltiples intents de contactar amb Carmen, que han sigut infructuosos, i com finalment va descobrir la seva situació a través d'amics en comú. Es mostra angoixat, però no entén com Carmen ha acabat a la presó. Especialment perquè creu que el culpable dels seus problemes és un home anomenat Víctor, que els va enganyar a tots dos. L'home admet haver abandonat a Carmen, però justifica la seva acció argumentant que ho va fer pel bé de tots dos i la seva relació. Afirma que necessitava espai i temps per si mateix, un espai que no trobava al costat de Carmen. Malgrat la seva partida, declara el seu amor a Carmen. I desitja comprendre el que va succeir aquella nit de Sant Valentí, la nit en què ell va desaparèixer, i prega a Carmen que li expliqui com va acabar a la presó i què va passar després de la seva partida. Les converses que més endavant anirem descobrint suggereixen l'existència d'altres personatges involucrats a la trama, com Imanol o Beatriz, uns joves cuiners explotats per Víctor, Félix i Nicolás, uns policies que investiguen un incendi en el complex hoteler de Guillermo i Carmen, un conflicte entre Guillermo i Víctor, possiblement relacionat amb la dona de Guillermo, Carmen, i un pla per arruïnar-ho tot. Ja saps, les cròniques de Bilinguage han acabat i avui comença una nova ficció sonora. L'adaptació d'un llibre d'un jove escriptor que va deixar d'escriure per falta d'èxit i de la falsa creença de la cultura de l'esfuerzo, però encara no perd l'esperança de seguir treballant, així que prepara't un cafè o un té i ara un consell nocturn, que ara comencem. Bon dia, tardes o nits, estimats habitants de Val Nocturna. Soc la vostra guia a través del que és inexplicable, la vostra veu a la foscor i la vostra anfitriona en aquesta singular travessia. Us dono la benvinguda al noticiari de ràdio més inusual i extraordinari de Catalunya. Aquest és Benvinguts a Val Nocturna, el carrusel de les estacions al carrer del temps. Sintonitzin, oients. El carrer del temps presenta el nou carrusel de les estacions. Cada cavall del carrusel representa una estació de l'any i en pujar-se, els visitants experimentaran canvis climàtics instantanis i podran sentir la màgia de totes les estacions en un sol viatge. Consell de seguretat. Assegureu-vos de portar la roba adequada per a totes les estacions abans de pujar al carrusel.
Hola, Carmen. Creo que te mereces una explicación. Al fin, hoy te la voy a dar. Pero no es la primera vez que intento ponerme en contacto contigo. Supongo que no te lo habrán dicho, pero he intentado enviarte esta misma explicación miles y miles de veces. Miles de veces me la han devuelto de mi propia casa. Al principio pensaba que eras tú, que tú me devolvías las cartas, porque no podía ser que no quisieras saber nada de mí. Pero luego pensé que habías cambiado de dirección, que habías abandonado lo que tanto nos había unido. Nunca pensé lo que realmente te había pasado. Pregunté, llamé, pero nadie supo darme las respuestas. Ninguna respuesta. Y es que lo ocurrido lo hice por amor, porque te quería y aún te quiero. No lo entiendes, Carmen. Nadie supo responder a mis respuestas. Supongo que nunca supe hacer las preguntas correctas. Hace tanto que no sabes de mí, desde que me fui aquella noche, sin señales de vida. Sé que pensarás que te abandoné, que me fui como un cobarde, pero no fue así. Carmen, esa noche de febrero, esa noche de San Valentín, todo cambió para mí. No quería que nuestro amor se desmoronara. No quería hacerte daño. No, a ti no. Fue ese malnacido, ese hombre que me engañó, que nos destruyó, Carmen. Quise verlo entre las rejas, pudriéndose en una celda, por lo que me hizo, por lo que te hizo, por lo que nos hizo. Pero ¿por qué? ¿Por qué terminaste tú en esta situación?
Tú no tenías nada que ver. No, jamás quise hacerte daño. Puedes odiarme, puedes culparme por lo que te hice, por desaparecer, por abandonarte esa noche. Lo entiendo. Lo que no entiendo es por qué estás tú en la cárcel. De Víctor, lo entiendo. Esa noche lo planteé todo para que la culpa cayera sobre él. Pero tú, ¿por qué a ti, Carmen? ¿De qué te culpan? La única culpa que hay es mía. Es mi culpa, mi cruz que llevaré hasta la tumba, abandonarte para siempre. Antes pensaba que aún podíamos vernos de nuevo, pero ahora tú estás en la cárcel y yo desaparecido. No veo un lugar ni un momento para unir nuestras vidas otra vez. Te amo, te deseo, tanto que mi corazón aún arde por ti, Carmen. No puedo irme sin darte una explicación, no puedo distanciarme más sin que sepas lo que ocurrió aquella noche, la noche de San Valentín. Quise protegerte, pero terminé haciéndote daño. Y ahora estoy aquí, lejos, separado de ti, sin poder acercarme, sin saber qué pasó después de mi desaparición. Te amo, Carmen. No puedo dejar que esto termine así. No, sin que sepas la verdad. Com sempre, els recordem que tot allò que escoltin no és real, encara que sembla improbable. Val Nocturna és una ciutat on allò paranormal i sobrenatural s'entrellacen amb la quotidianitat de manera sorprenent. Però no us preocupeu, estimats oients, som aquí per guiar-los i oferir-los alguns consells pràctics per mantenir-se fora de perill. L'exposició dels miralls al Museu de les Il·lusions. El Museu de les Il·lusions presenta l'exposició dels miralls, on cada mirall té el poder de reflectir no només l'aparença física, sinó també els desitjos més profunds dels qui s'hi miren. Alguns informen que aquests miralls poden actuar com a portals a dimensions alternes. Consell de seguretat. En explorar l'exposició, trieu els miralls amb cura i no us sorprengueu si us trobeu cara a cara amb els vostres propis desitjos. Què tal aquesta primera ficció sonora? Què tal? No sé si podrem mantenir aquest nou nivell. Em sembla a mi que és molt alt. Haurem d'esperar la següent entrega i no prometo nada. Una nova ficció, una nova manera de fer programa.
La nostra Evelyn Waugh, amb les seves cròniques, és una història de ciència-ficció d'estil steampunk victorià del segle XIX. No fa falta que et preguntis per què tanta definició, tan sols és qüestió de gustos. A mi m'agrada i punto. Possiblement hi haurà gent que a la ciència-ficció no li agrada, no passa res. Per això hem portat coses al programa i al disc dur hi ha més coses i fins i tot estem pensant en escriure moltes més coses. Però no et vull enganyar, encara no sé quin estil agafar. Havíem pensat una història de pirates, però de pirates està tot escrit. Per què? Per culpa del capità Jack Sparrow, també una de vaquers, però amb Ennio Morricone i en topat. En veritat no sabem què fer, però lo primer és lo primer. Acabarem aquesta que tenim ara i després ja veurem. Hem de recordar que la temporada de la ràdio és curta i no sabem com acabarem aquest any o si podrem seguir fent cosetes a l'estiu i el que no voldria és deixar la història a mitges. Però que quedi clar que aquesta nova sèrie no és ni de bon tros un true crime de Carles Porta, ni de conya. És una altra història i és... Per començar, hem d'explicar què és un true crime. I et preguntaré, què és un true crime? Doncs bé, és una de les coses que la societat ha estat o torna a normalitzar d'una cosa dolenta a una cosa bona. El true crime és un gènere d'explicar les coses que s'ha tornat popular aquests últims anys. És una forma diferent d'explicar històries, però no històries normals, sinó històries de mal gust o històries que mouen a la gent per un simple fet del morbo, però són en un principi històries de veritat, no poden ser inventades, és a dir, que són coses de sang i fetge. Poden ser actuals o no, però són o han d'estar o han de ser reals. Sí, la pregunta que hi ha al teu cap, però és difícil de precisar. Encara m'agrada el gelat de maduixa? Doncs no. El que t'hauries de preguntar, o t'hauries de preguntar-te, és quin és el primer cas de true crime registrat. Perquè la narració dels fets criminals reals és tan antiga com les mentires de la humanitat mateixa, però, com en tota cultura, sempre hi ha registres. Hi ha escrits a tot arreu, així com judicis que es poden considerar els precursors del true crime. De tota la vida sempre hi ha un mort i un investigador, un informe forense al respecte. Sempre hi ha moltes hipòtesis i molts que volen treure un profit d'un mort i de la feina d'un tercer. No cal anar molt lluny per veure-ho. Si hem de posar un nom i una data, el primer true crime modern, primer hauríem de definir què és per tu i per mi la paraula modern, però si ho mirem des del teu punt de vista, del teu dogma heliocentrista, com el meu dogma terraplanista, modern és de fa poc. És a dir, és així, que el primer true crime és conegut com el Libro de los Fraudes, publicat a l'any 1617 a Xina. És molt més que una simple recopilació de casos criminals. Representa un reflex de la societat xinesa de la seva època, amb complexitats, ambicions i desafiaments.
I et preguntaràs per què és tan important aquesta obra? Perquè ofereix una visió detallada del tipus de fraus i estafes que eren comuns a Xina de la dinastia Ming. I com millennial que ets, t'hauràs de preguntar què és la dinastia Ming. Doncs bé, una cosa tan mil·lenària com la nostra pròpia història, però amb pensament asiàtic. El llibre ofereix una visió detallada de la societat xinesa de la dinastia Ming, des de les estafes comercials fins a les impostures i les falsificacions. Un anàlisi psicològic de les històries que sovint aprofundeixen en les motivacions dels estafadors i les víctimes, proporcionant una mena de perfil psicològic de l'època. El llibre serveix com un comentari sobre la societat xinesa, els seus valors i les seves debilitats. La influència del Libro de los Fraudes s'estén més enllà de les fronteres de Xina i ha servit com a inspiració per als escriptors i cineastes, ha contribuït a la comprensió de la psicologia del crim i de l'engany. És un precursor del true crime modern, encara que sigui de fa molts anys. Igual que el true crime modern, el Libro de los Fraudes es basa en fets reals i busca presentar una narració objectiva dels esdeveniments. Explora les motivacions i els mètodes dels criminals, cosa que és un element clau en el true crime modern, igual que les històries de crims reals d'avui en dia. La història del Libro de los Fraudes va captivar el públic de la seva capacitat de generar intriga i sorpresa. El Libro de los Fraudes és un tresor històric que ens permet entreveure un aspecte fascinant de la societat xinesa del segle XVII, el seu enfocament en els fets, el seu interès per la psicologia del crim i la popularitat entre el públic el converteixen en un precursor indiscutible del true crime modern. Però no tots són llibres. També en la història dels true crimes hi ha revistes. Revistes especialitzades en crims reals que van jugar un paper fundamental en la popularització i professionalització del true crime, en adoptar un enfocament més periodístic i detallat. Aquestes publicacions van transformar la manera com el públic consumia aquest tipus d'històries. Una d'aquestes revistes és l'americana True Detective, publicada per primera vegada en 1924. True Detective va ser una de les primeres revistes a dedicar el seu contingut exclusivament a casos de crims reals. La revista True Detective es va destacar pel seu enfocament investigatiu, oferint als seus lectors detalls exhaustius del crim, els sospitosos i les seves investigacions.
Si bé el periodisme era una prioritat a la revista, també recorria als elements sensacionalistes amb títols cridaners per captar l'atenció de tot el públic. L'èxit de True Detective va inspirar la creació de nombroses revistes similars als Estats Units i altres països, consolidant el true crime com un gènere popular. A Espanya, l'interès pel crim reals té una llarga tradició, però va des de amb l'arribada de les revistes especialitzades estrangeres i posteriorment amb la creació de publicacions nacionals que el gènere va experimentar un veritable apogeo, com les revistes Crimen y Misterio o aquella tan famosa El Caso. El true crime es va convertir en un gènere de masses accessible a un públic ampli i divers. El dia d'avui segueix aquesta tendència gràcies a la creació de programes de ràdio, televisió i, més recentment, podcast i sèries de streaming dedicats exclusivament al true crime, en algun cas de molt mal gust. I per què dic això? La fascinació del true crime és un fenomen complex amb múltiples factors en joc. L'ésser humà sent una curiositat natural pel desconegut i el prohibit, els crims, especialment els més violents o els misteriosos, representen una desviació de la moralitat que desperta la nostra curiositat. El true crime ens proporciona una àmplia gamma d'emocions, des de l'horror a la tristesa fins a la ira i la satisfacció. Aquesta muntanya russa emocional és part del que ens atrau. A través del true crime podem escapar de la nostra pròpia realitat i submergir-nos en històries que ens resulten estranyes i fascinants, però mai volem ser la víctima, mai volem ser el protagonista de la història de Sísifo. Sísifo en l'actualitat seria aquell paio que matina per anar a la feina i torna a la feina per tornar a matinar el dia següent. El que desitgem és la muntanya russa emocional dels 6 pecats capitals. Sí, els 6 pecats capitals. Com tothom coneix, són 6 i no pas 7. Però no voldria tornar a entrar al teu dogma, que com sempre està totalment equivocat. Per parlar dels 6 pecats capitals hauria d'introduir una mica el context, però no ho faré. Però sí que et diré que ja és hora de començar a parlar del per què no m'agrada el concepte de la cultura de l'esfuerzo. Com sabràs, els 6 pecats capitals són clars: l'avarícia, la luxúria, l'enveja, la gula, la ira i la mandra. Però el que suposadament queda és o no és un pecat capital?
Podríem començar per la definició, però no fa falta. Tothom sap quin és el pecat capital que falta. S'anomena supèrbia, que s'ha considerat un dels pecats capitals que representen un excés d'orgull i vanitat que porta a menysprear als altres i creure's superior. Superior? Però des de quin punt de vista? Des de quina perspectiva? Des de la perspectiva del que mira o del que l'expressa? Perquè podrien considerar la supèrbia com aquell esforç diari per superar les dificultats en les que ens trobem intentant ser millor que els demés. I torno a preguntar, però des de quina perspectiva? Des de la perspectiva del que mira o del que l'expressa? Sempre des d'una perspectiva religiosa, la supèrbia és vista com un pecat greu que allunya l'individu de Déu i de la humanitat. Mira tu qui parla, que va ser l'enveja dels seus companys que van destronar el mateix Lucifer. Nietzsche, per la seva banda, per a aquella gent que no conegui a Nietzsche, fou un filòsof, poeta, compositor musical i filòleg alemany, l'obra del qual s'ha exercit una profunda influència en el pensament mundial contemporani i en la cultura occidental. Ofereix una visió més complexa i oposada de la supèrbia. Per ell i per mi, la supèrbia no és una cosa negativa, més aviat una força motriu que pot impulsar l'individu a superar els seus límits i assolir noves altures. Nietzsche també adverteix sobre els perills de la supèrbia desmesurada que pot portar a la destrucció tant de l'individu com de la societat. Per a Nietzsche, la supèrbia està estretament lligada a la voluntat del poder, una força innata en l'ésser humà que impulsa a afirmar-s'hi i a superar obstacles. L'ideal nietzscheano és una figura que ha superat la moral tradicional i que es caracteritza per una voluntat de poder creatiu i saludable. També pot caure a la tentació de la supèrbia desmesurada si no es controla. Nietzsche critica la moral tradicional que, segons ell, la moral tradicional ha domesticat a l'ésser humà i ha sufocat la seva voluntat de poder. La supèrbia pot ser vista com una forma de rebel·lia contra aquesta moral esclavista. Nietzsche defensa la importància de l'autoafirmació i la valoració d'un mateix. Aquesta autoafirmació ha d'anar acompanyada d'una consciència dels límits i d'una responsabilitat envers dels altres. Nietzsche no condena la supèrbia de manera contundent com ho faria la tradició cristiana. Recordem que van trair el seu líder i d'aquesta acció van fer una religió. La supèrbia, per Nietzsche, no és necessàriament un pecat, és una força vital que impulsa l'individu cap a la superació i la creació de nous valors. Per entendre la visió de Nietzsche, la supèrbia és necessari comprendre el concepte de voluntat de poder. La voluntat de poder és una força innata a tots els éssers vius que els impulsa a afirmar-se i expandir la seva influència. La supèrbia
En aquest context es pot veure com una manifestació de la voluntat de poder, un desig de destacar i afirmar-se com a individu. Nietzsche veia la supèrbia com un motor de la creació i la innovació. Els grans artistes, filòsofs i científics són persones que han cultivat la supèrbia, que els ha permès desafiar les convencions i crear noves maneres de pensar i de viure. També adverteix sobre els perills de la supèrbia desmesurada, quan la supèrbia es converteix en narcisisme o en un desig de dominar els altres, pot conduir a una destrucció tant de l'individu com de la societat, el que coneixem com psicopatia laboral. El superhome Nietzsche, lluny de ser un ésser arrogant i despietat, és algú que ha superat la necessitat de sotmetre als altres i que ha trobat la seva pròpia font de valor. Nietzsche critica la moral tradicional que, segons ells, ha domesticat l'ésser humà i ha sufocat la voluntat de poder, el que vinc pensant des de fa molt de temps, que ens hem tornat una colla de blandos. La moral cristiana, amb el seu èmfasis en la humilitat i la submissió, ha creat una societat feble i amb ressentiment. La supèrbia, en aquest context, pot ser vista com una forma de rebel·lia contra aquesta moral esclavista. El superhome és la figura que encarna la superació de l'home actual, el concepte de la cultura de l'esfuerzo. És un ésser creatiu, confiat de si mateix i capaç de crear nous valors. La supèrbia, en aquest sentit, és una qualitat necessària per al superhome, però ha de ser una supèrbia sana i creativa, no pas un narcisisme destructiu o un psicòpata laboral. Distingir entre una supèrbia sana i creativa i un narcisisme destructiu pot resultar molt complex, principalment per l'empatia. Pregunta't qui ets, el que mira el superbi o el mateix superbi, ja que aquests dos conceptes, la supèrbia sana com el narcisisme, comparteixen certes característiques. La supèrbia sana es centra en el desenvolupament personal i la superació dels propis límits. Implica una confiança en les pròpies capacitats, però sense menystenir els altres. Les persones amb una supèrbia sana són capaces de posar-se al lloc dels altres i de comprendre les seves perspectives. Les persones sanes, tot i la seva confiança, reconeixen les seves pròpies limitacions i estan disposades a aprendre sempre dels altres. La supèrbia sana impulsa a la persona a assolir les seves metes i a realitzar contribucions significatives a la societat, sempre pensar en altra cosa que no sigui en ajudar de manera sempre gratuïta. No oblidem que solen tenir relacions interpersonals satisfactòries basades en el respecte mutu. Pel contrari, el narcisista o psicòpata que tothom coneix i que cada cop normalitzem la seva conducta, tenen una visió exagerada de les seves pròpies capacitats i èxits, buscant constantment l'aprovació i l'admiració dels altres. No són capaços de posar-se al joc dels altres i solen ser manipuladors. Les seves relacions interpersonals solen ser superficials i basades en la manipulació i el control. Senten enveja dels èxits dels altres i busquen menysprear-los. Hem dit enveja? Sí, un pecat capital que podria ser l'únic perquè sense ell els altres no existeixen.
I en resum, la supèrbia sana és una força que pot impulsar el creixement personal i la creativitat. El narcisisme és el patró de comportament que danya un mateix i els altres i està normalitzat en aquesta moral tradicional. Ara bé, la cultura de l'esforço no existeix en una societat que s'omple la boca amb la fal·làcia de la cultura de l'esforço, que és allò de ser millor, de treballar més, de no parar fins a arribar a la meta, quan per l'altra banda tenim una societat que sols peca dels 6 pecats capitals, entre ells, com he dit, el pitjor, l'enveja, i no sols tenen enveja tots aquests que et miren, que una vegada que arribes a la teva fita, o en moments abans d'aconseguir allò que tantes vegades has lluitat, et diuen i et senyalen amb el dit i t'expulsen com a Lucifer i t'acusen d'un pecat que no existeix. I no, i per aquí no passo. I parlant d'anar a algun lloc, podries anar al perfil de Deliris i Llibres d'Instagram per saber què faran aquests dies o passar una estona per la seva tenda al carrer Arquebisbe Alemany número 13 de Vic. Deliris i Llibres et convida a formar part d'un espai on compartir la teva passió pels llibres. Presentacions, tallers i club de lectura us esperen. Visita'ls al carrer Arquebisbe Alemany número 13 de Vic o en el seu perfil d'Instagram. En resum, i per acabar, la popularitat del True Crime es deu a la combinació dels factors psicològics i socials i la relació amb els 6 pecats capitals que em permet analitzar els crims des d'una perspectiva allunyada, sense ser nosaltres el protagonista de la història, tot explorant les motivacions i les conseqüències de les accions humanes, principalment el mal gust per les coses. I la nostra ficció no és un true crime, és una història que possiblement l'estiguis normalitzant dia a dia a la teva feina. És abús de poder, assetjament laboral per part de narcisistes, psicòpates que l'únic que volen és que tu no triomfis, perquè ells tampoc ho han fet. I ara sí, arribem al final d'aquest nou episodi on hem canviat de ficció sonora d'una acció o d'una ficció victoriana del segle XIX a una ficció més cruel i més enfocada als 6 pecats capitals. Besitos, calentoñas, abrazos i palmaditas en la espalda. Ens veiem en 7 dies, o no, mai ho sabrem. Ara us deixo amb un nou consell nocturn. Recordeu, habitants de Val Nocturna, la normalitat aquí és qualsevol cosa menys ordinària. El carrer dels globus de pensament. Al carrer dels pensaments efimers, els habitants de Val Nocturna han llançat globus de pensament plens de desitjos i reflexions al cel. Alguns afirmen que aquests globus es poden transformar en estrelles fugaces que compleixen els anhels expressats. Consell de seguretat. Si volen unir-se a la tradició, lliguin bé els seus pensaments als globus i deixin-los volar amb esperança. Mantingueu-vos alerta, abraceu el desconegut i, per descomptat, bona nit.